lloc únic, emblemàtic, carregat de simbolismes, d'història, i on la llum conjuga tot per crear un ambient que fa singular la Seu de Mallorca. Cada 2 de febrer i 11 de novembre, la Catedral de Mallorca és escenari d'un singular fenomen lumínic que li hem denominat la Festa de la Llum. Aquesta Festa de la Llum se produeix realment cada dia, perquè cada dia la Seu està omplerta de reflexos lumínics que decoren i que donen color a la Seu amb totes aquestes tonalitats de reflexos a través dels vitralls. No és l'únic episodi que passa dins de la catedral, perquè, òbviament, durant tot l'any i a partir, sobretot, dels períodes del solstici, tant d'hivern com d'estiu, la catedral té una trajectòria de la rotació solar que va provocant causes múltiples i efectes diversos de policromia en tots els elements, no només de l'edifici interior, sinó també, òbviament, dels seus elements mobles. És una catedral que no s'entén si no és precisament per la seva fàbrica en origen gòtica i vinculada a tota una estructura gairebé al límit, arquitectònicament parlant, que s'adeu a una tradició pròpia de Mallorca, que és la de l'art de picapedrer. Un art de traces que ha fet d'aquest edifici un edifici singular en lo estructural i que el resultat és aquesta capacitat de projectar la llum. Mirem per on mirem, la Seu de Mallorca mai deixa de sorprendre'ns i la seva llum juga un paper molt important. En temps de pandèmia i per motius de seguretat, l'any passat no es va poder assistir in situ, però gràcies a les noves tecnologies es va gaudir de l'esdeveniment per streaming. Després d'un temps, podrem tornar a contemplar la màgia de la llum aquest proper 11 de novembre, ja que la Seu recupera aquest esdeveniment en presència de públic. Cada any, el 2 de febrer i l'11 de novembre, la Catedral de Mallorca s'omple de gent a primera hora del matí per contemplar la Festa de la Llum, un efecte lumínic que es produeix gràcies a l'orientació en la qual va ser construïda la Seu. Aquesta és una de les rosasses gòtiques més grans del món. Se la coneix com l'ull del gòtic perquè fa 100 metres quadrats i té 1.115 vitralls. De fet, és la protagonista d'aquesta Festa de la Llum, que consisteix en, quan el sol surt a les 8:30 del matí, la llum d'aquesta rosassa es projecta just baix l'altra rosassa i, per tant, crea aquest fenomen lumínic. La Festa de la Llum té molts significats dins de la catedral i vol recuperar i revitalitzar el seu origen marià, que es remunta al segle VI a l'Occident. La denominació de la Festa de la Llum la va voler revitalitzar la Catedral de Mallorca i la va recuperar fent relació o fent esment en aquesta celebració que comentàvem que té el seu origen en el segle VI, ja que, a més, el dia 2 de febrer coincideix amb la Festa de la Candelera. Les causes d'aquest fenomen són vàries, és a dir, no és un fenomen que estigui programat o que estigui planejat des d'un principi, sinó que se deu a una sèrie de causes o circumstàncies que en totes elles han pogut fer que se pugui visualitzar aquest singular fenomen lumínic. En primer lloc, podem esmentar la seva orientació, l'orientació de la Seu, 120 graus sud-est, també la seva ubicació dins l'entramat urbà, que és una ubicació que està definida per tot el conjunt urbanístic medieval, a part que també hem de tenir en compte que aquí és on s'ubicava l'antiga mesquita, la mesquita preexistent. També hem de tenir en compte l'acabament de la façana principal en el segle XVII. Per tant, també és un element molt important perquè és on se visualitza, on se projecta aquesta rosassa de llum. També hauríem de tenir en compte l'obertura de vitralls ja en el principi, sobretot del segle XX, també tota aquesta obertura de vitralls, que també hauríem d'afegir la restauració de la rosassa major. Tot això s'ha unificat per poder visualitzar i que puguem veure avui dia aquest fenomen lumínic que se produeix aquests 2 dies. Un altre moment important de l'any és l'observació de l'efecte lumínic que s'origina coincidint amb el solstici d'hivern a la Seu de Mallorca i que es pot contemplar des del baluart. Entre el 21 i 24 de desembre, quan surt el sol a les 8:30, la rosassa principal traspassa el que és la llum de l'altra rosassa i, per tant, durant uns minuts se pot veure aquest fenomen lumínic fora de la Seu. Se veu la façana principal a contrallum i la rosassa d'aquella façana il·luminada.
un lloc màgic que sorprèn a tot visitant, contemplant la temporalitat i la bellesa d'aquesta meravella lumínica i arquitectònica que presenciaven. A més, any rere any, aquest fenomen ha generat molta expectativa i molta curiositat entre els visitants i entre totes les persones de Mallorca, i això fa que cada 2 del 2 i cada 11 de l'11 la Seu estigui plena de gent que volen conèixer i volen descobrir un poc més per què se produeix aquest fenomen i contemplar-lo aquí in situ. Un esdeveniment únic que no pots deixar passar l'ocasió de viure en directe. La Catedral de la Llum, la Festa de la Llum, en tot el seu esplendor. Un espectacle que desperta tots els teus sentits.